Anem a resoldre aquest problema de creixement i decreixement. En aquest cas, la funció és una funció racional i hem de fer un petit pas previ abans de trobar els intervals. Quin és aquest petit pas previ? Doncs, hem de calcular el domini d'aquesta funció. El domini són aquells punts on jo puc calcular una imatge. En aquest cas, he de veure en aquestes racionals quan s'anul·la el denominador, perquè no puc dividir per 0. D'acord? Resolent aquesta equació, menys 2, passa el 8 dividint, menys 1 quart. D'acord? Per tant, el que jo tinc, això m'ho reservo, perquè ho necessitaré més tard. Si voleu escriure quin és el domini, de vegades ho poden demanar. El domini són tots els reals menys a menys un quart perquè estic dividit per 0. D'acord? Ara sí, un cop fet aquest pas previ, jo ja puc calcular doncs, com ho faríem habitualment. D'acord? Calculo la derivada i la igual a 0. La derivada és un quocient. Per tant, derivada del primer, 6x, pel segon sense derivar, 8x més 2, menys derivada del segon, 8, pel primer sense derivar. Fixeu-vos que cada cop que jo calculo derivada del primer, derivada del segon, i estic posant uns parèntesis. Són innecessaris, però en algun moment sí que poden ser necessaris i si no els poseu no esteu multiplicant tot per tot. D'acord? Continua derivant la segona al quadrat. D'acord? També una altra cosa és que aquest quadrat doncs, tampoc cal resoldre'l, perquè al final aquesta funció, aquesta derivada, la igualarem a 0, això d'aquí passarà aquí multiplicant i s'anul·larà. Per tant, no té sentit desenvolupar aquest quadrat. D'acord? Molt bé, continuem. Multipliquem tot per tot. Recordeu, aquest per aquest, aquest per aquest, aquest per aquest i per aquest per aquest, i estarà restant. I el que tinc és 48x al quadrat més 12x menys 24x al quadrat menys 72 partit per això. D'acord? Simplifiquem aquí, ens queden 48 menys 24 són 24x al quadrat més 12x menys 72 partit per 8x més 2 al quadrat i això ha de ser igual a 0. Ara sí que això d'aquí està dividint, passa multiplicant, per tant, 24x al quadrat més 12x menys 72 igual a 0. Això doncs, ho puc resoldre amb la calculadora, podria dividir per 12, me quedaria una cosa més simple si haguéssim de fer numèricament, però bueno, com que tenim la calculadora, sabeu que menú, equació, polinòmica de grau 2, i poso els coeficients, 24, 12 i menys 72, d'acord? 3 mitjos, per tant, recordeu que aquí hem d'enganyar el personal, al quadrat, b quadrat, menys 4c partit per 2a, d'acord? Llavors dius, bueno, he aplicat aquesta fórmula i m'ha sortit el 3 mitjos i si ho busco a baix, el menys 2. D'acord? Molt bé. Què vol dir això? Vol dir que doncs, necessito en la meva recta real marcar el menys 2, el menys un quart i el 3 mitjos. Aquesta és la gran diferència al tenir una funció racional. Que aquest punt d'aquí, que podríem tenir una asímptota vertical, podria ser que canviés el creixement o el decreixement. O de fet, independentment si canvia o no canvia, en el menys un quart ni creix ni decreix. No hi ha funció. Per tant, l'hem de tenir en compte sempre. Molt bé, faig una mica d'espai. Aquí aquest s'ha anat aquest menys 2. Bé, llavors el que he de fer, bé, tenim la recta real, marquem el menys 2,
marquem el menys un quart i marquem el 3 mitjos. No cal que això és una cosa, no cal que estigui aquí espaiat i que sigui exactament, simplement és una representació per veure què passarà en aquests intervals. Si voleu, de cara a no errar quan busquem el punt, això és el menys 0,25 i això és l'1,5. Ho dic perquè a vegades per buscar punts entremig el menys un quart i agafeu el menys 3, una cosa així. Ara hem de buscar punts que estiguin dins d'aquests intervals, per tal de buscar si la funció creix o decreix. Agafo un punt d'aquí, el menys 3. Me vinc aquí i vaig a calcular quant va la derivada en el menys 3. Això és, aquesta derivada, de fet el signe me'l marcarà aquest polinomi d'aquí, perquè aquest polinomi d'aquí és un quadrat i sempre és positiu. Però bé, no passa res, simplement per calcular això, recordeu que la calculadora, un menú normal, marco, posaré la derivada, que és 24x al quadrat més 12x menys 72 dividit per 8x més 2 al quadrat. Quan ja tinc escrita la fórmula, li dono el calc, i em demana quant val la x? La x val menys 3. I diu, bueno, això val 27 partit per 121. 27 partit per 121, que és positiu. Per tant, aquí la funció creix. Ara sí que puc marcar. D'acord? La funció aquí creix. No creix, és a dir, no creix des del menys 3, creix des del menys infinit fins aquí. D'aquí a aquí mirarem què fa, d'aquí a aquí, llavors aquí se'n va al més infinit, s'entén que això s'allarga infinitament. Anem a buscar la derivada, busquem un punt d'aquí, fixeu-vos que si això és el menys 0,25, en menys 1 em ve perfecte. D'acord? Torno a agafar la calculadora, apreto el calc, la x va al menys 1, i ja està, menys 5 terços. D'acord? Menys 5 partit per 3. És negatiu, decreix, per tant, aquí la funció decreix. Continuem, agafo un punt d'aquí, que sí que ho tinc molt clar, agafo el 0. Quan va la derivada en el 0? Ja no cal ni calculadora, perquè el 0, 0, menys 72 partit per 4. Llavors, si no esteu segurs del vostre, doncs ja ho tenim aquí, en el 0, menys 18, perquè hem simplificat, eh? Menys 18, que això és negatiu, que això decreix. Habitualment, el punt d'inflexió, o sigui, l'asímptota vertical, moltes vegades no me fa canviar el creixement o decreixement, però és que aquí deixa de ser creixent o decreixent, aquí no hi ha funció. Continuem, aquest és l'1,5, agafo el 2, calculo la derivada en el 2, agafo la calculadora, miro a veure, cal, quant valen el 2, 4 partit per 27, 4 partit per 27, això és positiu, per tant creix. I d'aquí a aquí la funció fins a l'infinit creix. Per tant, l'enunciat demanava on creix la funció. On creix la funció? La funció creix d'aquí a aquí i d'aquí a aquí. Ja ho posarem tot sencer. D'acord? Ho posarem. On te creix? Des del menys infinit fins al menys 2. Unió des del 3 mitjos fins al menys infinit. O sempre intervals oberts, perquè just aquí, en el menys infinit evidentment que sempre són oberts, però just aquí la funció no fa res. I on decreix? Doncs clar, algú podria pensar, doncs decreix d'aquí, aquí, d'aquí fins aquí. Sí, però no. Decreix des del menys 2 fins al menys 1 quart, unió, des del menys 1 quart
fins al 3 mitjos. D'acord? És a dir, sí que és d'aquí a aquí, però estem traient almenys un quart, perquè aquí la funció ni creix ni decreix.